la canya, amb Carles Sis. Ole. Ole, ¿qué tal? Bueno, la invitada d'avui, no? Sí, Vols una canyeta o algo? sí, per favor. Tens ahorita, mira. Zaro, zaro no, ¿eh? Sabes lo que te pierdes. Ahora voy. Con lo que me gusta a mí la cerveza. Y el médico no me deja. Solo que pase per anar al metge. No veguis al metge. És un consell. Feu avui entrevista, no? És l'últim de la temporada. Ai, no sé ni què fas, perquè no m'ho diu mai la Maria, però que d'això no sé qui ets. Així ho hauràs d'endevinar. Si no, va dir algo de cine, però no me'n recordo. Si no eres tu o el pròxim. De cine, va, sí, això sí. Cine. Però has d'esbrinar quin rol específic. ¿Cine porno? No. No sé, no tengo ni puta idea. Ho puc fer des de casa, des de Lleida. No m'he d'anar a Barcelona, a Madrid. Passo moltes hores davant de l'ordinador. Hòstia, bueno, manga o així, o no així de... Ojalá, ojalá. No, manga Mira, no, mi sueño frustrado. Pero de dibujos. No. M'agrada dibuixar, pero me guanyo la vida d'una altra manera. Hòstia, pues dilo, coño, que no sea adivino, que hago pollos, tío. Que si fuera adivino... Com a guionista, com a guionista. Ah, guionista, vale, hace guiones. Claro. Son los grandes... Es como el centrocampista del Barça. Que hace toda la faena, pero nadie... Siempre Tal solo cual. le dan el premio al que hace el gol. Tal qual, ¿No? tal qual. Pues sí. Sí. ¿Cos guanyo buena vida o no? Com? Dinerito, ¿bien? Bueno, dinerito per viure a Lleida bé, sin sobresaltos. ¿Cuánto? ¿Cuánto? Depèn del projecte. Ara faig la Ara- revuelta. sí, sí, ara fas la revuelta. Ara fas la revuelta. Mini punto para follar, un punto. Fishing, no sé, fishing com era jo. Allò que et toques, com és? Petting. Petting, 0,4. I masturbación, 0,5. I jo què he de dir? Has de sumar l'últim mes. Hosti, però si no sé ni a quin dia del mes estem. 21. Ostres, tio. I se me donen fatal les mates. Te diré... Te dic 10 punts. Está muy bien, ¿eh? És que no... Bueno, Está muy bien, está bien. no sé muy bien, sumar. muy bien, bien ja cogido. està. 10 punts. Bien cogido, nunca mejor dicho. Molt bé, pues sí, salud també. Salut. Encantat que vinguis aquí al l'últim programa de Radio Last d'aquesta temporada. Ja tens de guionista. I què has fet? Pues mira, he fet 2 curts, que els vaig rodar aquí a Lleida, i he fet 3 sèries, i una està ambientada a Lleida. Sí, voilà. Sí, encara no s'ha produït, estic amb l'Astor. llama? Es diu Va, Porcs va, al va. riu, es diu Porcs al riu, és un Porcs al thriller riu? i està ambientat a la mitjana. Una peli? Una sèrie. Una sèrie? De ficció. Qué pesados con las series, tío, te lo juro, ¿eh? A mi ja me va bé, perquè és on ens guanyem els dineritos. Sí. Sí, però ara te piques a Netflix. Serie. Yo voy a ver solo una peli, como toda la vida, aquello de mitja. Si no, la serie es como mañana tengo que ver otro capítulo. Clar. Ahora esperando la otra semana. No, hombre, no. Pesados con la puta Quina serie. sèrie has vist l'última que has No, vist? estic veient Andor. Quina? Andor, la temporada 2 de Andor. I de què va? Star Wars. Ostres, tio. Fuera de mi bar. No, Fuera Star de Wars mi bar. he vist les antigues, però jo tot lo nou que han tret no he vist Da res. igual. Fuera de mi bar. Jolín, Tía, ¿en que no. serio? ¿Cómo puede ser? Tio, perquè Pero Star Wars. me sembla dolentíssim Si tot eso el que han dice- fet nou. No, la de Andor és la millor. La sèrie és millor que les pel·lis que han fet després. Sí, Andor està molt ben feta. Si mires les altres sèries que han fet de Star Wars en un trunyo, Boba Fett, Mandalorian també, però aquesta està molt ben feta, Andor. La primera temporada i la segona. Vinga, va. La fuera mi pared, M'apunto, es broma, que tengo que hacer m'apunto. esto. Pero claro, yo soy muy fan de Star Wars, porque yo quería ser Jedi de pequeño. Ah, sí? Sí. Y no lo he sido. Algo por Bueno, eso. però tens Can Ramon, que és xulíssim. Sí. Aquí has viscut moltes aventures, m'imagino. Aquí podríem poner un guió, ¿eh? I 2. Aquí te doné Mira, para varias apuntado, venga, temporades, vamos a firmar un contrato, como el Messi, una servilleta, un guión, para hacer una serie no, solo, ni un corto tampoco, ¿no? Una peli. Una pel·li, vinga, va. Venga, tú, bueno, me comprometo, Venga. bla, bla, con mi nombre, está el DNI, me comprometo a escribir un guión sobre las vidas y los desencuentros
en el bar de pollos de Lleida. Me encanta tu letra, de médico. Pero No, lo que estoy, lo estás estoy apuntando, pero no ¿eh? estaba escribiendo realmente. ¿Que Yo no? lo digo muy en serio. Que sí. No, si ahora lo ponemos en cámara, de veras. Ambientado en Can Ramon. No sé por qué lo estoy escribiendo en castellano, pero vale, de acuerdo. Avui és... Quin dia hem dit que era? 21, 21 el 5. maig ¿En 2025. serio que estás escribiendo? Tio... A veure, el meu DNI, ara no ho ensenyis a càmera, que tota Pero si Lleida no tindrà el meu DNI. Pero si no lo entenderá ningún. Com que no? Te lo juro, para ser guionista escribes pero con médico. ¿Pero qué te crees que escribo yo Mira, allí pues, mira. en un papiro con una Quiero pluma? el DNI. Mira, escucha, esto sí lo entiendo, te lo juro de verdad. Esto lo entiende ni... pues si fas una claro, foto. si realmente lees, sí. Claro. Pero hay que ponerte sí. Venga, va. Però tu a què te compromets? Perquè jo m'he compromès a escriure. No, a l'actor. Ah, vale, tu tens el paper protagonista. Bueno, no, Ok, el protagonista somos todos. Ahora, el público decidirá quién es el protagonista. Vamos, van a decidir que soy yo, pero... Guai. Però ja serà el públic en si, quién serà. Aquí no ens diem així, totes les coses que surten així, amb una cervesa amb la mà, Molt bé. aunque ya sin alcohol. Bueno, almenys te la pots veure torrada. Es lo misma mierda, No vale para nada. No vale para nada. Vale, perfecte, mira, ja tenim guió. Tenim un entrevistat que és del Picat, que és cineasta, i que segur que si li diem, ell grava. Pues mira, ja està, anem fent equip. El Square, te sona? No, al meu poble hi ha un Square, però és un meló que no obrirem ara. Jo no soc del Picat, soc del Macelles. Sí. Tu ets del Macelles? Ahir va jugar a l'EFAC. Sí, va jugar molt temps a l'EFAC. En sèrio? Sí. Buah, jo quan era petita anàvem els diumenges a veure l'EFAC perquè la gent se pegava després. Nosaltres nos pegàvem, sí. Però no, jo jugava a juvenils. Jo anava amb el Pirla. No sé. El Pirla, sí. El Tigre. Quants anys tens tu? Jo soc del 89. Clar, és més jove. Soc del 82, jo. I ells eren del 81, claro. Clar. Són més grans. Hi havia un equip femení, quan estàvem Sí. nosaltres. Nos espiaven. Els ficaven nos espiaven mentre nos dutxàvem. Les noies a vosaltres? Vosaltres no les espiàveu amb elles? Mai. Éramos cavallers. No va passar mai. Ojo, És raro, és raro. pasa mai, perdó? ¿El qué no va a A pasar mai? les dutxes, quan havia un equip femení, ¿Estás parlant de futbol o de què estàs parlant? Sí, que és del Macelles, jo vaig jugar a l'EFAC del Macelles. I quan jugava havia equip femení, de la nostra edat. I entrenàvem a posar... I quan nos dutxàvem hi havia un ventanillo allí a les dutxes, i les veiem allí. Joder, les ties... I vosaltres no ho fèieu? Al revés? No. Bueno, És jo no molt estrany, però això, jo no ho vaig t'ho fer dic. mai. No sé si Bueno, creure-m'ho, jo personalment no ho vaig fer mai. Tu no ho vas fer, però I te van crec que- explicar els i teus crec- companys no, que se pujaven, com la no, mengana mai tenia me les van- popes, com la no Mai, sé quina mai, tenia el no, cul... mai me van explicar. Sembla que nosaltres no ho fèiem. Me sembla molt estrany. Éreu molt raros al picat, llavors. Perquè, Però jo crec que ells no es dutxaven a les dutxes. No, només anaven allà per pujar a veure-vos a vosaltres. Entrenaven i marxaven amb els vestides de futbol, però nosaltres nos dutxàvem a les dutxes i ells miraven per fora. Eren per fora. Per fora del vestuari. Sí. Ostres. Però tu saps com és, o sigui, té possibilitats això de pujar... No en tinc ni idea, perquè jo només Coño, anava a l'EFAC a veure com es pegaven els Te diumenges. estoy hablando de hace 25 años. Que abans... Però la infraestructura del camp Pues, d'Almacelles no la que, tenim mira, gaire, no? es que claro, ¿per què no me vols és creure? això? Què és això? Això és el contracte que hem firmat ara, que Ah, tu fotrem has firmat un contracte? Sí, que es farà un guió. Això Amb el meu DNI a veure això, menys mal que diu que no s'entén la lletra. Ai, per favor, hi ha molts a veure contractes. què hi ha aquí. Què Hi ha molts. contractes. Sí, sí. Però amb quanta gent... Faig molts tractes, sí. Això del podcast és una excusa perquè la gent de filmi Sí. coses en directe, No, ui, el meu dibuix de la... Te l'hem marcat, La encara, la banana, Flavita. com se diu? Flavita Flavita banana. banana. Va fer un dibuix aquí, per mi. Ostres. Mira, Vinga, això, la Ara que dutxa, estàs les dutxes fent- velles. estem amb l'EFAC. Vale. Havia dos. I a darrere... Això després ho hauràs Aquí. de ficar per la càmera, Vale, claro, mis dibujos, yo no sé dibujar. Bueno, pasa Flavita, nada. Flavita. Yo no me... I aquí se pujava per darrere, hi havia un ventanillo molt petitet, que si pujaves per la teulada pues podia pujar, i aquí veia les dutxes, i aquí els tios amb... Vale? I miraven per aquí, les noies. Vale. I nosaltres, alguns fem... Saps? Ah, perquè les veia.
Nosaltres les veiem amb ella, amb elles i els veiem... Enseña el detall de... Qué dibujo, por Dios. Quins records del Macelles, eh? Sí, quan jo, Tothom va al Macelles a fer coses bones. jo vaig jugar a futbol. Jo he anat al Tres Bandes i ja està. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. Al Macelles. Què és Molt bé. Pues la Helena, de Helena amb Simona, amb les seves germanes han muntat una historieta, un local. Van vindre aquí a tocar l'Helena, Simona, sí. Molt guai. Acuerdo. I vaig dir que vingués a tocar... Bueno, ya está, senyor. Jo ara Què? m'he empanado també, però ja està, que ja hem de marxar cap a baix. A aquesta dona almenys li ha servit una cervesa en condicions. bueno, pues nada, hemos hecho un trato. Però de veritat ho faràs? Vindrà ma germana, la que va sortir al docu, a veure-ho avui. I ella té una idea per un llargmetratge ambientat a un bar que ens basem amb una història que ella va viure a Astúries, però que, o sigui, amb la Betty d'Astúries, que podria ser el Carles de Lleida, vull dir, ja està. La Betty, me llamo Betty. La Betty és una dona brutal. Ha quedat gravat. O estem gravant encara? Sí. Ui, me mate ma germana. Bueno, des d'aquí un saludo a Betty de Ribesella, si algún día ves. Hola Betty, hola Betty, yo te voy a encarnar. Voy a ser Betty por un día. Betty la fea, no, Betty la guapa. Venga. Paciente. Esto, adeu. Adiós. Ale. Bueno, què baixeu a baix ja? Claro, Baixeu, vinga. Tots Ara baixem tots, Vale, vinga. el vols el deixo aquí? O No, agafa'l, baixo? que ara entra tothom, agafa'l. Bueno, saluda aquí. Hosti, que bo, és que no m'ho puc creure. Bueno, després te presento a ma germana, que aquesta és l'altra artista de la pista. Artista de la pista, m'encanta. Total.